Bellvitge és una residència per a persones amb discapacitat. Atén a usuaris en règim de residència i en places també de centre de dia. Va obrir les seves portes fa 10 anys, aquí al barri de Bellvitge, a l'Hospitalet de Llobregat. L'inici de la gestió de la residència de Bellvitge va suposar per a l'organització ampliar les nostres situacions i la nostra obertura al mercat, iniciar-nos a la província de Barcelona. La residència de Bellvitge és un espai més petit, és una residència amb una capacitat petita, la que ajuda a que el model d'atenció a les persones sigui més acurat, més dirigit amb ells. La festa d'avui vol significar aquest aniversari dels 10 anys de història del nostre centre, homenatge a tots els usuaris, homenatge a les famílies, homenatge als treballadors i també una mica el que vol significar és la tornada a la normalitat. Avui celebrem el 10è aniversari d'aquest centre, que al cap de 10 anys segueix les portes obertes i això és gràcies una mica a la col·laboració de tots plegats. Aquest 10è aniversari coincideix amb la sortida més o menys de la crisi, de la pandèmia, i bé, ara és motiu d'alegria poder estar aquí una altra vegada, podent compartir amb ells unes estones. Voldríem posar en valor el treball de l'equip humà en el centre, ja no durant aquest darrer any, sinó durant tots aquests anys, perquè bé, ens trobem amb un marc de serveis socials infrafinançat, com tantes vegades passa amb les lleis i amb les normes que aproven els governs i els parlaments, que després no es financen el suficient, i això fa que hi hagi una colla de mancances a tots els nivells. Estem contents que avui s'hagi pogut celebrar el 10è aniversari, encara que no sigui en famílies. Esperem poder-ho fer a la tardor, ja en famílies, i normalitzar-ho més, i esperem que ja en els propers anys puguem anar fent la festa anual, que sempre la fem, amb normalitat i amb salut. Per mi treballar a Bellvitge és treballar en equip i m'agrada treballar aquí per fer la vida dels usuaris més alegre i més feliç. Per mi ha estat una oportunitat de descobrir un món amb moltes més tonalitats. Bellvitge som un equipazo. Soc feliç venint treballant a Bellvitche. Para mí trabajar en Bellvitche, la verdad es que es sentir una alegría cada día, el estar con cada usuario, el convivir con ellos, la verdad es que te enseñan mucho de cada día. Trabajar en Bellvitche pues está muy bien, soy muy feliz aquí con los compañeros y los usuarios son encantadores. Bellvitche es una gran familia. Para mí Bellvitche significa cuidar el bienestar de las personas que están aquí día a día. És saber que cada dia serà diferent. És saber que treballes amb un equip de persones increïbles, volcades amb el que fan, que busquem que aquests nois tinguin la millor qualitat de vida possible i posem el 100% de nosaltres perquè així sigui. Trabajar en Bellvitche es como estar en mi segunda casa porque así puede ayudar a que nuestros usuarios tengan mejor calidad de vida. Perquè Bellvitche no és només un centre, nosaltres som una família. Per molts anys, residència Bellvitge. També felicitar els usuaris, que també estan amb nosaltres des de fa més de 10 anys, i també a les seves famílies. Moltes felicitats, Bellvitge, per haver arribat a aquests 10 anys i que puguem arribar a molts anys més. Moltes felicitats, Bellvitche. Moltes felicitats, Bellvitche. Felicitats, Bellvitche! Moltes felicitats a tots. Petons. Feliz aniversario, 10º aniversario, muchas felicidades a todos, al equipo de Bellvitche. Felicitats, Bellvitche. Moltes felicitats, per 10 anys més. Por muchos años más. Moltes felicitats, Bellvitche. Felicitats per aquests 10 anys. Muchas felicidades, Bellvitche, por muchos años más. Felicitats, Bellvitche. Seguim sumant. Muchas felicidades, Bellvitche, por muchos años más. Que cumpla muchos años más Bellvitche y fuerza, ¡vamos! Gràcies a totes les persones, empreses, entitats i institucions que ens heu fet costat durant aquesta dècada per ajudar-nos a seguir avançant. Moltes felicitats, Bellvitge!